El Centre d'Esports Manresa ha sumat en un cap de setmana rodó. Va aconseguir desfer-se amb contundència davant del Castellà per 0-4, amb 2 gols a cada part. A més, el líder de la categoria, la Grama, va empatar al seu camp, amb el que redueix la distància amb el liderat i amb un Manresa que encara té un partit pendent de jugar. El proper cap de setmana, derbi intercomarcal, ja que el Manresa rebrà el Congost a la Unió Esportiva Vic. En futbol sala, l'Eterna amb Manresa continua imbatut sense conèixer la derrota aquesta temporada, tot i que en aquesta ocasió va treure un empat a 6 a la pista del Cerdanyola. Els de Roces, la setmana vinent, tornen a jugar a pista contrària i davant d'un dels rivals més difícils de la categoria, el CSR de Castelldefels. Els manresans lideren el campionat amb 3 punts d'avantatge sobre el Pallejà. En Copa Catalunya de Bàsquet, l'Artés va caure derrotat a la pista del líder de la categoria, l'Esparreguera, per 87-73, en un partit que va servir per cloure una primera volta del campionat, que ha estat un punt irregular per als jugadors de Toni Manyoses. El camp de rugbi del Congost va viure el passat dissabte la primera victòria del rugbi Manresa en l'inici de la segona volta de la temporada. Els manresans es van reconciliar amb el triomf per vèncer el Gòtic de Barcelona per 31-14. En waterpolo, el minorista va perdre davant de l'Hospitalet per 6-12 i haurà de continuar treballant per evitar el play-off de descens de la màxima categoria catalana, mentre que en waterpolo femení, el minorista continua la seva marxa triomfal després de vèncer el Badia per un contundent 6-14. En motor, cal destacar la 5ª posició de Gerard Farrés en la categoria de motos del Rally Dakar. El manresà ha fet una cursa de menys a més i ha estat a punt de poder aconseguir entrar al podi una altra vegada, en la que ha estat la darrera cursa de Farrés en la categoria de motos al Dakar, tot que no es descarta la seva participació en cotxes en la propera edició.